sobretot, gràcies a la biblioteca per acollir-me, gràcies a la Glòria per tota la gestió, el suport que m'ha donat i que ha fet possible coses tan pràctiques com el tema del cartell, com penjar-ho a la xarxa de cultura de Sant Sadurní, gràcies a l'Ajuntament de Sant Sadurní d'Anoia i a les caves, Vàries, no? Vàries. Vàries. No estava segura de l'accent, però bueno. Doncs moltes gràcies i sobretot a vosaltres per venir un dia tan d'allò, no? Tant de pluja. Bé, jo estic aquí perquè he reeditat un llibre que vaig escriure en el 2014 sobre creixement personal en un context d'aquell moment del 2011 que era el tema de la crisi econòmica. Però com que anem de crisi en crisi, ara el que he fet ha estat reeditar-lo i posar-lo en el context de la crisi sanitària que hem viscut, no? Jo he escrit aquest llibre, diguéssim, l'he reeditat perquè quan al seu moment el vaig posar en circulació ho vaig fer amb una editorial petiteta, també ara, perquè els mitjans són els mitjans, i el vaig anar, mentre anava fent presentacions, el anava venent i la gent el anava llegint i m'anava arribant un feedback molt positiu. Les persones agafaven el llibre i se'l subratllaven, el tenien a la tauleta de nit, em deien que el passaven als seus familiars, als seus amics, i això em va fer veure que el llibre ajudava, cosa que jo que soc Virgo, descendent, verge, descendent, és molt important ser útil a la vida, no? I esclar, quan es va acabar la possibilitat de moure el llibre, perquè jo ja tenia molta feina i no podia fer més presentacions, em vaig quedar amb aquella cosa de dir, ostres, he fet una eina que serveix pel creixement personal, però no tinc mitjans per moure-la, no? I llavors la cosa es va quedar en un calaix. Què va passar? Va venir la pandèmia i jo em vaig quedar copsada per com la gent tenia por i com la gent patia i com s'entristia el meu entorn. Mai havia viscut una situació com aquesta i realment em va afectar molt. Veure com la gent gran del barri anaven allà amb aquella por, aquell patiment, i jo pensava, ostres, sentia les ganes d'ajudar però tampoc no podia fer res perquè en aquell ambient no podia fer d'allò, però vaig pensar, ostres, si aquestes persones tinguessin la filosofia que jo he après, que he tingut la sort de poder aprendre, si tinguessin a mà les eines que jo tinc, tot això que viuen ho viurien d'una altra manera i no patirien tant. I llavors vaig pensar, ostres Marta, has de fer un esforç i reeditar el llibre i tornar-lo a actualitzar i com sigui. I això em va portar a fer la reedició aquesta que us explico i pel motiu que estic aquí, no? Jo ara us aniré explicant de què tracta el llibre, però no faré servir els exemples que escric perquè a mi no m'agrada anar a presentacions que la gent t'avança informació perquè llavors ja ho he escoltat. Prefereixo fer servir exemples diferents amb la qual les persones que no compreu el llibre us emporteu alguna cosa i els que compreu el llibre tindreu la garantia que no repetireu el contingut, encara que parlem del mateix, no? Llavors, amb el vostre permís aniré bevent aigua. El llibre aquest té 6 capítols. 5 capítols estan orientats al tema personal, uns 4 i mig aproximadament. El tema personal a conèixer-nos, el llibre t'ajuda a fer una introspecció d'una manera molt planera, molt senzilla. Aquest no és un llibre que no té cap pretensió, només vol ajudar, vol explicar coses. I com que jo m'he hagut d'arreglar també la meva pròpia taulada, parlant així de manera familiar, m'agrada que les coses siguin senzilles perquè si no no les pots aplicar. Vull dir, una cosa molt elevada satisfarà segons quines mentalitats, però a l'hora de la pràctica potser no és tan útil, no? Llavors, el llibre té aquesta part que es dedica a aquesta introspecció, a aquest anar cap a dintre, et dona claus per entendre les relacions que t'envolten, siguin familiars o laborals, et dona una sèrie de claus també, algunes claus també amb el tema de salut, i després al final parla del creixement personal, però amb la necessitat de donar-nos compte, aquest és el missatge pel qual estic aquí jo, que crec que el creixement personal ens pot ajudar molt en aquest moment històric que vivim. Per mi és la clau.
I ara us explicaré una mica el per què, no? Dit això de l'estructura, us explicaré una miqueta per què li he posat súbete al árbol más alto, no? Súbete al árbol más alto és una metàfora que t'està dient una mica la pregunta que feia la Glòria, que diu, si mires la teva vida, la mateixa, el que t'està passant, les teves relacions laborals, la teva situació econòmica, la teva compte corrent, si mires tot el que és la teva vida, el teu patrimoni, la teva família, tot això, i aprens a mirar el mateix, però des d'una altra perspectiva, des d'una altra mirada, els mateixos aconteixements, les mateixes persones es poden veure d'una altra manera i tu pots arribar a conclusions més positives, entroncant amb el que preguntava la Glòria, no? Això per una banda. El subtítol, que es diu Autoconocimiento en tiempos de transformación, vol dir que l'autoconeixement ja no està reservat a persones espiritualment molt elevades. Desterrem aquesta idea. L'autoconeixement, que molta gent ha pensat, home, és que ha de ser gent molt preparada, molt allò que ha tingut que fer, anar-se'n a la Índia i fer... No, estem parlant d'un autoconeixement al que tenim accés totes, un autoconeixement, diguéssim, democràtic, a l'abast de tothom, no? I aquest autoconeixement, que ens hauria d'interessar a totes, per què és tan important? És tan important perquè si jo em conec a mi mateixa, si jo puc saber què sento, saber connectar amb mi mateixa per sentir què sento, podré saber què necessito. I si cada vegada em puc autoescoltar, tenir una autoconsciència de mi mateixa, puc tenir una vida més coherent, vol dir que les coses que faci estaran més d'acord amb mi i no em deixaré arrossegar tant per les propostes o idees o suggeriments d'altres persones, no? Llavors l'autoconeixement és clau perquè ens fa portar una vida coherent. I quan portem una vida coherent, que vol dir entre el que jo penso, el que jo sento i el que jo dic, quan portem aquesta vida coherent tenim més oportunitats de ser feliços, perquè les experiències que escollim estan més adequades a lo que som. De l'altra manera, escollim una mica el que fa tothom, primer, abans de conèixer-nos, però quan ens coneixem ja comencem a dir que això potser a mi no em va bé, anem a aturar, perquè això és massa i jo tinc les meves cosetes, no? Això per una banda.